Vale. Doncs comencem el webinar. L'objectiu seria explicar-vos una mica què és el projecte 0F, ja que alguns heu mostrat interès. En primer lloc, perquè bé, sapigueu què és el que estem fent i després també per si hi ha opcions de que pugueu participar-hi d'alguna forma, val? Amb els vostres teixits. Llavors crec que en general pot ser interessant això, primer veure què és el que estem fent i després doncs, a nivell ja interna vostra per si trobeu alguna alternativa, us trobeu amb aquesta problemàtica, doncs llavors si us pot donar alguna solució i això a nivell més concret a poder-hi participar. Començarem doncs per la problemàtica i el context. Seguirem explicant el projecte. La Ruth, que està aquí amb nosaltres de l'EITAT, ens explicarà la metodologia del projecte amb més detall i per últim us comentarem què necessitaríem per poder col·laborar. Comencem doncs pel que seria la problemàtica i context, tot i que segurament la coneixeu fins i tot més que nosaltres perquè hi treballeu dia a dia i segur que us trobeu amb això, no? Bé, els PFAs, que serien els polyfluoroalkyls, estan classificats com a substance of very high concern. Llavors, pel REACH, evidentment generen una problemàtica, no? I hi ha totes aquestes prohibicions que s'estan duent a terme. Actualment vam tenir aquesta consulta de 6 mesos sobre la proposta de restricció i bé, de l'ECA, llavors això. Com veiem, el que s'està intentant és fer aquesta prohibició i fer-la de manera gradual, no? Perquè, clar, si prohibim aquests components químics i després ens trobem que no tenim alternatives, doncs evidentment és un problema. No? Llavors, el que intenten aquestes restriccions és avisar-nos de que tenim aquesta problemàtica, de que aquests components no són bons per a la salut i intentar, mentre van sorgint alternatives, aplicar algunes restriccions. Seria això, els nous reptes, el que comentàvem, tenim aquesta reticència a canviar per aquesta manca de rendiment que tenim amb les opcions que hi ha avui en dia. I per això estem fent el projecte. On trobem els polyfluoroalkyls? Els trobem en molts llocs. Són un grup de productes químics sintètics i s'utilitzen, per exemple, en estris de cuina com a antiadherents. Estan també en els envasos d'aliments, ja que el poder fer que tenen aquesta repel·lència a l'oli i als greixos, també ens serveixen per evitar que un envàs d'un sol ús, per exemple, pugui tacar-nos, per tant, que pugui contenir un cert producte, i també els trobem als tèxtils i els com a antiincendis. Ofereixen una lluita contra incendis eficient, tenen certa durabilitat, en fi, totes aquestes propietats els fan molt útils i per això els trobem a tants llocs. La problemàtica estaria en que no són degradables, o sigui, són aquest tipus de substàncies químiques que ja es queden per sempre, que són persistents i que d'aquí ve part del problema, que tampoc els podem eliminar. A sobre, són bioacumulables, això vol dir que quan entren en un organisme es van transmetent al llarg de la cadena alimentària, per tant, si un organisme els conté, qui es mengi aquest també els contindrà i ofereixen aquest risc de contaminació, ja que donades aquestes característiques es poden trobar també tant a l'aigua com al sòl com a l'aire. Pel que fa a la salut humana, s'ha relacionat amb efectes adversos per a la salut, com ara càncer i problemes reproductius, i és molt fàcil que hi entrem en contacte donat que els trobem a diferents llocs i sobretot a través dels envasos, que és una cosa que durant el dia a dia és fàcil que hi entrem en contacte, poden traspassar el nostre cos. I també fonts d'aigua contaminades. Això seria el context, aquesta és la preocupació que tenim.
Llavors anem a veure què és el que nosaltres estem intentant fer per trobar alternatives, trobar solucions a aquesta problemàtica. El 0F és un projecte que s'emmarca dins de l'Horizon Europe, dura 36 mesos, va començar el 2023 i està cofinançat per la Unió Europea i la Secretaria d'Estat Suïssa d'Educació, Recerca i Innovació. L'objectiu és desenvolupar alternatives de recobriment segures i sostenibles per substituir els compostos peri-polifuralquils a les cadenes de valor d'envasos d'aliments i tèxtils. És a dir, ens centrem en aquests dos grans blocs, que serien els envasos i els tèxtils. Avui no us explicarem tota la part d'alimentació perquè entenem que no ens afecta i, per tant, ara no hi entrarem, però que sapigueu que el projecte en paral·lel té aquestes dues vies i que també s'estan desenvolupant alternatives per a aquest altre sector. Som 12 socis de 9 països i estem coordinats pel BTT de Finlàndia. Llavors, com hem dit, si l'objectiu era desenvolupar alternatives, s'estan dissenyant aquests nous productes, aquests nous materials, que es guia el disseny pel marc de disseny segur i sostenible, Sustainable and Safe by Design, i evidentment seguint els estàndards europeus de seguretat i sostenibilitat dels materials, tenint en compte tot el que hem comentat al principi. Intentarem obtenir unes solucions per mitigar l'ús dels PFAS a la indústria tèxtil i de l'embalatge, abordar aquestes preocupacions ambientals que hem comentat i millorar la salut pública. Els objectius de la cronologia, inicialment el que es fa és desenvolupar aquestes formulacions de recobriments per aplicar a tapisseria i envasos, perquè tot el que seria la part de tèxtil, de moment tenim... El projecte, de la manera que contempla, és enfocada a tapisseria. Això ja en parlarem també més endavant. Llavors, això, es desenvolupen aquestes formulacions. El que es fa posteriorment és optimitzar aquests paràmetres de processament i condicions, i un cop tenim aquest producte, el que fem és desenvolupar prototips segurs i sostenibles i crear guies de criteris i eines, i un cop ja tenim aquest producte desenvolupat del tot, promoure l'adopció del mercat i l'acceptació per les parts interessades. Evidentment, com que creem un producte, ara tot això està explicat molt breument, però calen moltes proves. Cal desenvolupar-ho, posar-ho sobre el teixit, comprovar quina forma és la més adequada, quantitats, etc. Això és el que ens interessa i és on anirem ara amb més detall. I això es desenvoluparà durant 2024-2025. Hem comentat el consorci, que eren 12 socis, i aquí sí tenim tots els socis, i bé, pel que fa als socis més propers del projecte, som l'EI, l'EITAT i ESIMA, que també estaran amb la part de teixits i l'EITAT fent les proves per les formulacions. Llavors, per la resta, tenim diversos socis de diverses parts d'Europa i, a més, bastant variats pel que fa les seves tasques. Seguim amb la metodologia, i aquesta part la deixo per la Ruth, ja que són ells qui estan treballant directament en aquesta part en el projecte i, per tant, ens ho podrà explicar més bé. Molt bé, gràcies, Marta. Si pots passar a la següent. Sí. Vale, perfecte. Com us ha comentat la Marta, una mica l'objectiu del projecte ja l'ha comentat ella. Llavors, treballarem amb el que podríem dir 3 grans blocs de productes. Començarem per el que són els building blocks, que seria totes les unitats que formaran després els recobriments que aplicarem. Després, una vegada tenim, diguéssim, la base d'aquests recobriments, treballarem amb la formulació per adequar-la a l'aplicació, en el nostre cas, en tèxtil,
i l'aplicació sobre els teixits. I finalment també tindríem tot el que és validació de prototips ja fets a nivell industrial. En aquest cas seria tota la part que faria ESIMA d'esclat industrial, validaríem i caracteritzaríem els prototips finals. Llavors, tot això, per fer-ho, tindrem el suport de models de predicció i de seguretat a nivell computacional, és a dir, estudiaran una mica les dades que anem obtenint per poder-nos dir, doncs mira, una concentració X d'aquest producte amb una concentració de X d'aquest producte és el que us hauria de donar millors resultats. Ells faran com prediccions per poder-nos ajudar a millorar totes les formulacions que anem fent. Seguirem tots els paràmetres i recomanacions per part de les directives de Safe and Sustainable by Design, tot el que és sostenibilitat mediambiental, circularitat, seguretat dels químics i proposar un roadmap per certificar i estandarditzar tot el que anem desenvolupant en el projecte. I a part d'això, doncs, hi haurà, evidentment, com a tots els projectes europeus, activitats de comunicació, disseminació i explotació de resultats. Llavors, ara, si no m'equivoco, ja passem més una mica a la part tècnica perquè veieu, ara us hem explicat moltes coses, com això ho plasmem en activitats en el projecte. Doncs, com us he comentat, tindríem la primera part del que serien els building blocks per formar els recobriments. En aquest cas, pel tèxtil, ens centrarem en el que aquí veieu que diu hybrid coatings, que són recobriments orgànics que combinen una part orgànica i una part inorgànica. Llavors, BTT treballa amb el que són... a veure, us ho dic en anglès perquè ara el català no us ho sabré traduir, però són cellulose fatty acid esters. Llavors, amb aquests èsters els combinaran també amb els coatings híbrids per poder millorar la repel·lència a l'aigua i a l'oli. I llavors, des de Kemira també proporcionaran altres additius que puguem necessitar, sobretot en el camp de materials biobasats. A partir d'aquí, des de l'EITAT i Fraunhofer treballarem a nivell de laboratori per formular i aplicar aquests recobriments. Per la part de packaging ho treballaran des dels altres partners que veieu a la dreta, que són BTT, Kemira i Yanghi. I el que comentàvem de prototips i validació del concepte, aquí és on entrem a treballar més amb ESIMA i AEI. I bàsicament el que farem és totes les condicions que haguem optimitzat al laboratori, validar-les a nivell pilot i industrial. Aquí veieu una mica l'explicació. No entraré en molt detall perquè aquesta part la veritat és que no la desenvolupem nosaltres, llavors simplement perquè veieu quina és la química del que aplicarem, no? Amb què volem aconseguir tenir aquest recobriment hidro- i oleofòbic sense fluor, que al final és un dels grans reptes de la indústria actualment. Doncs és una combinació d'un component inorgànic i un component orgànic que forma el que ells ja tenen, si no m'equivoco, sí, ho tenen patentat com a tecnologia Ormocer. Doncs aquesta tecnologia està basada, no sé si ho heu sentit alguna vegada, és la tecnologia Sol Gel. És una tecnologia que proporciona un recobriment nanomètric que no ens afecta el tacte ni el que serien les propietats intrínseques del material tèxtil i ens pot donar certes funcionalitats. En aquest cas anem a buscar hidro- i oleofòbia, en altres casos poden donar propietats retardants a la flama o el que els interessi. I bàsicament seria una mica aquest el sistema. I aquest material híbrid que es diu Ormocer el combinen amb partícules per poder donar una nano i micro rugositat a la superfície, de forma que millorem encara més la repel·lència a l'aigua i a l'oli dels teixits en aquest cas. Això és una mica la descripció de com està previst crear aquests recobriments. Per una part, a la part superior veieu que tenim l'Ormocer, que és aquesta combinació de part orgànica i inorgànica, i per l'altra part el que incorporem també són partícules de sílica, que són nanopartícules. I llavors aquí la idea és jugar amb la combinació dels dos components per aconseguir tenir el màxim rendiment. La incorporació d'aquests dos components es farà amb diferents tipus de dispersadors d'alta velocitat, i després es podrà aplicar per diferents tècniques com són per impregnació en folar, per esgotament o per recobriment amb rasqueta.
Llavors, això seria com una mica el planning general i la idea, en paral·lel, una vegada tinguem ja bastant desenvolupat tot el que seria el sistema hidro- i oleofòbic, és veure la compatibilitat d'aquests recobriments amb retardants de flama, ja que, com sabeu, a la indústria de tot el que diem de tapisseria, en alguns casos també es necessiten propietats retardants a la flama i es vol veure que aquest sistema pugui ser compatible amb aquest tipus d'acabats. Posant tot això una mica amb imatges. Començo per dalt a l'esquerra. Bàsicament, el sistema aquest que us hem comentat, Ormocer, que és aquesta combinació d'una part inorgànica i una part orgànica, té molt bona fixació amb teixits cel·lulòsics, amb teixits que tenen grups funcionals polars i, per tant, on es pot enllaçar covalentment. Amb teixits sintètics, com seria polièster i poliamida, preveiem que poden haver-hi problemes de fixació. Llavors, el que estem proposant per millorar aquesta adherència és una activació o un pretractament de plasma. Tenim dos sistemes. A l'EITAT tenim el que seria plasma de baixa pressió i plasma atmosfèric, que seria ja un sistema més pilot roll to roll, el que anomenem, per poder treballar en continu. Llavors, amb aquests dos sistemes, el que estem veient és si realment necessitem aquest pretractament. L'ideal és que no el necessitem, anem a ser sincers, perquè a la indústria ara mateix poques empreses disposen d'aquests equips. Però si no aconseguim tenir una bona adhesió sobre els teixits sintètics, el plasma és el que ens pot solventar aquesta limitació i per això l'estem considerant. Llavors, una vegada tenim els teixits pretractats, si ens en anem aquí a la dreta, veiem a nivell de laboratori les tècniques d'aplicació que disposem, que al final són les mateixes o molt similars a les que hi ha a nivell industrial i ens permeten validar l'eficiència dels diferents mètodes, que seria amb el que veieu aquí posa Infrared Dyeing Machine, seria simular un tractament per esgotament, per folar o per rasqueta, recorrent per rasqueta, i aquí a l'esquerra el que podeu veure és el que us comentava de les partícules. Aquest teixit que veieu amb la gota ja és un teixit tractat amb la formulació Ormocer, té molt bona repel·lència a l'aigua, de moment és el que hem caracteritzat fins ara, i amb la incorporació de partícules es pot augmentar significativament l'angle de contacte de l'aigua amb el teixit, és a dir, augmentem la hidrofòbia. S'espera que això també ens estigui augmentant la oleofòbia, però estem en una fase molt inicial del projecte i encara no hem començat a validar amb l'oli. I aquí una mica les tècniques de caracterització són les convencionals de la indústria tèxtil, un spray test per veure la resistència a l'aigua i un oil test per veure la repel·lència a l'oli. L'objectiu mínim de repel·lència a l'aigua seria arribar a 4 i a l'oli entre 4 i 6. Llavors, aquests són els objectius, veurem on arribem, esperem assolir-los, però si aneu seguint una mica els resultats i les notícies del projecte, podreu anar veient on arribem. Llavors, l'última part, que ja seria més a nivell industrial, la idea seria aplicar tot el que hem optimitzat a nivell de laboratori a les instal·lacions de CIMA. Aquí hi ha els diferents equips dels que disposen. La idea serà seleccionar el que millor ens hagi funcionat i amb els teixits una vegada tractats es prepararà el prototip final, que serà un petit coixí de sofà que es caracteritzarà en quant a propietats funcionals de repel·lència a l'aigua i a l'oli i també propietats mecàniques, de confort, de solidesa, per tal de validar que tot el que estem desenvolupant realment és viable tècnicament a nivell industrial. I finalment també es validarà la potencial reciclabilitat i opcions de fi de vida d'aquest material. És a dir, que no estiguem creant un material que ha d'anar directament a incineració o a deixalleria, sinó que li puguem donar un altre ús a la seva fi de vida. I fins aquí la metodologia. Moltes gràcies. Crec que tot bastant clar. De totes maneres, ara obrim una mica el que seria el debat final i parlem entre tots si hi ha dubtes o si voleu comentar alguna cosa concreta. Bé, ara crec que podeu tenir una idea bastant global del que seria el projecte. Hem començat una mica això explicant-nos aquestes coses més genèriques i després enfocant-nos ja a la part més tècnica.
Per tant, ara ja us podem explicar què és el que necessitem i com col·laborar. Actualment estem treballant amb Estima perquè som partners del projecte, no? Com ha comentat la Ruth, doncs estem desenvolupant aquestes mostres amb ells i tenim alguns teixits que estem fent servir d'Estima. Llavors, són teixits de punt, 3D, diversos teixits. Llavors, podríem ampliar el que serien les mostres, seria la intenció, per provar com reacciona també aquest producte amb d'altres tipus de substrat. Llavors, aquí és on creiem que podeu entrar. Això seria una forma, de totes maneres, si us interessa el projecte, també us anirem informant en cas que no vulgueu aportar teixit, però que sapigueu que hi hauria aquesta opció de provar més teixits, a part d'aquests que us hem comentat que s'està treballant. Així també podríem tenir una visió més àmplia del funcionament del producte, ja que poden haver diferents reaccions d'aquest producte amb el substrat i, per tant, també serà interessant quantificar-ho. Bé, aquí això. Si algú vol comentar alguna cosa, si teniu dubtes, com vosaltres veieu. Soc l'Estel, d'Estima. Sí, hola. Ja estem involucrats en el projecte, però al final jo crec que seria interessant això que comentaves al final, perquè nosaltres al final la majoria de teixits que treballem aquí són polièster, poliamida o polipropilè. Vull dir que en aquest cas seria interessant si, per exemple, Marina, que veig que hi ha aquí la Marta connectada, poguessin proporcionar teixits de moda acrílica, cotó, aramides, fibres d'aquestes més diferents que proporcionen ells, seria interessant poder veure també el comportament. A més, perquè ells requereixen aquesta propietat de repel·lència tant a l'aigua com als olis, que si no pot ser cap problema, però crec que seria interessant. Sí que hem comentat també el tema de la tapisseria, de fet el projecte està enfocat a això, però això ens podríem obrir, ja buscaríem una forma de justificar-ho perquè entenem que evidentment la tapisseria d'aramida no, però bé, ja miraríem com ho justifiquem i poder fer aquestes proves que comentem. Hola, jo soc la Débora de Tecnitiger. Nosaltres havíem parlat amb l'AI perquè ens hem enterat de l'existència d'aquest projecte a posteriori, diguem-ne, que et passen moltes coses per la pantalla i n'hi ha que se t'escapen. I llavors sí que ens vam proposar per si es podien encaixar algun dels articles que ara deia l'Estel, que fabriquem de moda acrílica els cotons o polièsters cotons, enfocats sempre a roba laboral, que l'exigència és un palet més alta que aquesta que dèieu, però com que aneu de 4 a 6, nosaltres hauríem d'anar a 6 mínim a botar d'oli, però sí que seria superinteressant de poder-ho provar. A més, amb tapisseria sí que crec que les moda acríliques existeixen, no potser amb l'OI que nosaltres les treballem, amb l'OIs una mica inferiors, però que potser es podria buscar la manera d'encabir-ho perquè potser aramides és més complicat, però les moda acríliques sí que és una composició que en tapisseria existeix, que no és estranya. Llavors, nosaltres sí que ens oferim per aportar els teixits que facin falta i fer proves. Ho tenim en compte i, de fet, es vas passar les dades dels teixits, llavors, a partir d'ara, estem ara en aquesta fase de cerca de les mostres i a partir d'ara ens posem en marxa i en parlem. Moltes gràcies. Una pregunta, Débora. En el vostre cas, els teixits són de punt o de calada? Bàsicament de calada. De fet, amb la Marta prèviament havíem parlat alguna ocasió que ens havíem trobat i inclús havia demanat algun teixit que fos especialment tupit i alt de gramatge, entenc, per poder-lo equiparar en aquests teixits de tapisseria en els que el projecte està enfocat. Llavors, jo li vaig proposar, no sé si 1 o 2, no ho sé, teixits que tenim de calada i intentant que fossin això, alts de gramatge i el màxim de tupits
possible. Perfecte. Era per Sí. fer-ho similar al que seria la tapisseria, però bueno, en tot cas, també si tenim més mostres també podem intentar fer doncs, que siguin diferents entre elles. Llavors, quan tinguem més opcions, acabem de concretar exactament què és el que pot interessar entre tots, no sé. És interessant. Sí, i si és polièster cotó, però també enfocat més a laboral, que potser també són teixits així una mica més tupits, més alts de gramatge, nosaltres aquí també tenim una línia basada en reciclat i que és superinteressant això que deies, de que fos reciclable, perquè tota la nostra línia de laboral bàsic, no protecció al foc, està basada en reciclat, en circularitat. Llavors, per aquí també podríem posar-hi la poteta, diguem-ne. Perfecte. Vale. Comentava també en la línia de... Ara actualment els que tenim per part d'estima són de punt, llavors incorporar-ne de calada ja tenim cobertes també les dues estructures i el que és interessant és poder cobrir el màxim de diferents composicions possible, perquè el que he comentat, no? Al final aquest sistema té una compatibilitat molt bona, el recobriment d'Ormocer, amb tot el que són cel·lulòsics, llavors ens falta veure amb les altres fibres com reacciona i al final per saber-ho necessitem diferents composicions i al final, mira, si no és tan tupit com un teixit de tapisseria, que és representatiu de la composició, ens pot servir en aquest sentit. Llavors, bueno, això, si els hi podeu passar la informació a la Marta, després els valorem tots junts i mirem de tenir aquest screening una mica de totes les possibles combinacions de fibres. Perfecte. Sí, doncs procedim d'aquesta manera, que et vaig demanar concretament un, però si en teniu més, doncs envieu-nos. Sí, et puc passar el poc, vull dir, els diferents teixits que tenim, composicions i gramatges i llavors doncs feu com una selecció del que us sembli, que pot ser representatiu. Fem-ho així, que no sabia massa com fer-ho, això en funció de... També esperava la resposta del webinar d'avui, llavors doncs procedim d'aquesta manera i sí, ens seguim parlant, doncs. Perfecte. Y Marta, igualmente, si os interesa, bueno, ya sabéis. Sí. Hola, soy Marta de Marina Textil. Y sí, totalmente de acuerdo con lo que ha dicho la Débora, la Esther y todas vosotras. Y realmente es muy interesante y por tema de oleoreperencia es muy, muy interesante porque no existe una solución hoy en día sostenible en este tema. Y como dice la Débora, el mínimo es el 6, pero la verdad que ya empezando por 4 o 6 me parece, creo que muy correcto. Y ya vamos hablando en cualquier cosa, o sea, con Estel o contigo, Marta, y ya sabes. Perfecte. Doncs merci. Val, doncs, si no hi ha més dubtes o comentaris, ja tindríem la sessió feta. No sé si... Vale, si ha quedat tot clar, vale, veig que sí, doncs perfecte. Molt bé, doncs estem en contacte per aquest tema i bé, això, qualsevol cosa, aquí estem i ens seguim parlant per correu o ens tornem a trucar. Perfecto, muchas gracias. Gràcies. Vale, moltes gràcies. Adéu, que vagi bé. Adéu, que vagi bé.